El que jo porto a l'escola és tornar una mica el que l'escola ha sigut per a mi, com a companya de vida. I l'aprenentatge que jo he tingut durant tots aquests anys, les amistats que han crescut, i donar-li una mirada i un punt més professional, però sense perdre mai doncs, aquesta essència, que és la TGN, que és aquesta família que ens cuidem i ens estimem. La dansa no és un esport, és una altra cosa. És una manera que tenim de comunicar-nos, d'expressar-nos, de mostrar els nostres sentiments. I crec que la dansa és algo que ens aporta, no? A treure aquestes petites coses que tenim a vegades dins, a mostrar els nostres sentiments. I que l'escola hagi sigut capaç d'ajudar-me a expressar tot això, crec que és algo molt, molt bonic i realment molt d'agrair. Jo crec que el ballet és bellesa. Bellesa, bellesa, perquè la música és bellesa, els moviments són bellesa. Hem de tirar cap a la bellesa, no? Perquè si només veiem coses lletges, és que ens enfonsem de seguida. Ens hem de reflotar. I la bellesa és una manera de reflotar-nos. I que has de ballar, a més, amb el cos, amb el cap, amb el cor, amb l'esperit. Si fas un moviment del braç i el braç te marxa sol, no dius res. Si amb aquest braç tu hi dones ànima, balles. Jo vaig començar a ballar amb 3 o 4 anyets a l'acadèmia precursora d'aquesta. Després, als anys 70, ja amb la Roser, les meves filles van vindre totes aquí. I ara de gran, que sóc àvia, he tornat a venir. El tema és que jo vaig començar amb 10 anyets, perquè jo ballava sola a casa, nosaltres érem una família molt nombrosa, i jo ballava a casa, doncs me tancava en una habitació i ballava, m'agradava. I bueno, es va donar l'anècdota i bueno, vaig començar a fer dansa. Vaig començar amb 3 anyets, vaig durar fins als 30 i algo, i realment crec que puc dir que he passat per totes les disciplines que ha ofert l'escola. He fet ballet, he fet contemporani, he fet hip-hop, jazz, flamenc. I me'n recordo de vindre aquí i amb la senyora Güell al piano, que és una imatge que et queda per sempre, d'estar donant classe ella tocant el piano, que era professora de música, i nosaltres pues, fent els passos que ella ens deia a la sala d'aquí. Un espai on poder créixer físicament, intel·lectualment i artísticament. I sobretot, el valor més important és aquesta dansa com a companya de vida i com a mestra de vida. Agafo la direcció després de molts cursos lectius al costat de la Roser Prats, aprenent doncs, com funciona una escola, què fer, què no fer, què millorar, veient-ho tot molt des d'un doncs, ajudant de direcció. Sí, amb això estic molt contenta de amb el que l'hagi pogut ajudar, o com que ja ella també va ser alumna meva, amb el que hagi pogut aprendre de quan jo estava a l'escola. L'Esther, des de ben petitona, ja prometia, i l'Esther tot el que es proposés, tot ho feia. I no és perquè ho digui jo, sinó que és general, que opinem molts, ¿vale? I moltes. Llavors ja ella tot el que tocava ho convertia en positiu, en bo, en alegre, amb les nenes, amb... És que em posaré a plorar. Són gent jove, són llestos, estan a totes les xarxes socials, incorporen noves disciplines que jo no pensava ni que existiguessin. I després admeten àvies com jo. O sigui que això és fantàstic, el futur a tope. ATGN i Tarragona doncs, van molt lligats de la mà, perquè han sigut molts anys, moltes nissagues, moltes famílies, moltes alumnes. Només fa falta anar per Tarragona i trobar-te un petit i una gran i exalumnes. Que, bueno, que formes part de la ciutat, que formes part d'aquest teixit i és molt bonic. Sentir-te que formes part d'alguna cosa, sentir que formes part d'una petita família, crec que és molt important, no? Aquest sentiment de pertenença a alguna cosa, de poder entrar a l'escola, veure l'Esther i saludar-nos amb una abraçada com si no hagués passat el temps, crec que és una cosa molt important a destacar d'aquesta escola. A dia d'avui ens veiem i estem molt unides. He après molt, molt, de les mestres, de les companyes. Cadascun d'ells, l'objectiu d'ells és mostrar-nos la passió, el sentiment que és la dansa. I aquest rigor i aquesta disciplina que t'ho fan aprendre sense que te'n donis compte.
Jo crec que sempre ha estat durant tots aquests anys i cada vegada més augmentat, que és l'important del ballet. I cada cop necessitem més espais, com l'escola, per fer florir a les alumnes i per tenir doncs, aquesta xarxa de persones que s'estimen l'art, que s'estimen la dansa. Ja està, el futur ja el té. Ja està, és un futur molt bo. L'escola actualment està en un punt àlgic que crec que hi estarà molts anys perquè l'Esther és una bona directora. Ategent és cor, és així, perquè jo sóc cor i no ho sé fer d'una altra manera i m'encanta fer-ho així.